li puc fer per berenar. Sisplau, voldria un entrepà. Vingui ben bo i ben calent. Que vagi de gust i passi bé. Li parles en català. Esclar, així el puc practicar. A la feina, al cafè de l'amic Joan. La primera paraula en català. Un bon dia, un què voldrà. T'encomana en català. Generalitat de Catalunya. Per la llengua, som-hi. Li puc fer per berenar. Sisplau, voldria un entrepà. Vingui ben bo i ben calent. Que vagi de gust i passi-ho bé. Li parles en català. Esclar, així el puc practicar. A la feina, al cafè de l'amic Joan. La primera paraula en català. Un bon dia, un què voldrà. T'encomana en català. Generalitat de Catalunya. Per la llengua, som-hi. Estem a punt, no? Anem per la segona. Fica'm la campana. Com és? Què li puc fer per berenar? Sisplau, voldria un entrepà. Vingui ben bo i ben calent. Que vagi de gust i passi-ho bé. Li parles en català. Esclar, així el puc practicar. A la feina, al cafè de l'amic Joan. La primera paraula en català. Generalitat de Catalunya. Per la llengua, som-hi. Molt bé, això, eh? Molt bé. Està darrere. Teniu un... La foto. Ara, no, no per en foto. Cinta mètrica, no. Un metro, tampoc. Una cinta mètrica. Una cinta que mereix les llengües. Això és un lingüòmetre, perquè mereix llengües. A veure, aquesta... 7 llengües. En tot el món només hi ha 7 llengües. Sí? No. 7.000. 7.000. Ah, 3.000. Ah, 3.000. Havia de 7.000. 3.000. 10.000. No. Una, dues, tres, quatre i cinc. Em parlaria. Segur? Em veniria? Segur, segur, segur? En Grobi. Què parlava ella? Què parla ella? Quan parlàvem un parlant de Grobi. Canviava, doncs. Canvieu tots vosaltres. Clar, que tothom la pugui practicar. Pots parlar en català. Li puc fer per berenar. Sisplau, voldria un entrepà. Vingui ben bo i ben calent. Que vagi de gust i passi-ho bé. Li parles en català. Esclar, així el puc practicar. A la feina, al cafè de l'amic Joan. La primera paraula en català. Un bon dia, un què voldrà. T'encomana en català. Generalitat de Catalunya. Per la llengua, som-hi. Bé, doncs en el marc d'aquesta fira avícola, ara el desembre, des de l'Ajuntament del Prat hem volgut afegir aquesta campanya Encomana el Català, que lidera la Generalitat. Ho trobem molt interessant
sobretot perquè per aquestes dates ja es tradiciona a la nostra ciutat que molta gent s'apropi a aquesta que és la fira d'hivern, com qui diu, de la nostra ciutat. Hem volgut no fer una difusió, diguem-ne, tradicional, sinó molt animada, i com podeu comprovar darrere nostra, doncs, la gent, els alumnes, estan fent una mena de performance, no? Recreant el que és l'anunci típic que surt a la televisió. No? És a dir, que tenim la difusió de la campanya i, a més, en un karaoke molt divertit i amb molta gent participant-hi. A fer de ballarina. Què li puc fer per berenar? Si us plau, voldria un entrepà. Vingui ben bo i ben calent. Que vagi de gust i passi-ho bé. Li parles en català. Esclar, així el puc practicar. A la feina. Generalitat de Catalunya. Per la llengua, som-hi. Doncs la campanya Encomana el Català és una campanya de la Generalitat de Catalunya, concretament de la Secretaria de Política Lingüística, i el que hem fet des del Centre de Normalització, i dels centres, no aquest només, del Prat de Llobregat, sinó de molts centres de normalització, aprofitant doncs, fires o altres actes ciutadans multitudinaris, doncs aprofitar per donar-la a conèixer. Aquesta campanya inicialment es va fer un spot publicitari el mes de febrer i el que s'ha fet és recrear en aquí l'anunci. Nosaltres ho hem fet també a través dels cursos de català per adults i els alumnes dels cursos el que hem fet és recrear això amb un karaoke a les aules per fer el simulacre real del que ens trobem a la vida quotidiana. De fet, l'objectiu d'aquesta campanya Encomana el Català és dir a la gent un missatge que els catalanoparlants no canviïn de llengua quan es dirigeixin a les altres persones i també encoratjar les persones nouvingudes que aprenguin a parlar el català i que es llencin a parlar-lo, perquè molts dels nostres alumnes que venen als cursos de català, molts ja el parlen i l'entenen i en canvi les persones continuen parlant-los en català perquè veuen que tenen una miqueta de dificultat. És a dir, que les dues vessants d'aquest objectiu és aquest: no canvieu de llengua quan parleu amb persones que no el saben parlar i encoratgeu les persones que teniu al voltant doncs, que el practiquin i que es llencin a fer-ho. La campanya Encomana Català és una campanya que es va iniciar l'any 2009 i que té l'objectiu de fomentar l'ús de la llengua catalana en aquells contextos en què normalment doncs, no cal canviar de llengua, no? Perquè molts cops doncs, ens trobem en situacions en què creiem que hem de canviar de llengua perquè l'altre no la parla, però sí que l'entén. Llavors, és això, el que volem transmetre és el missatge d'utilitzar amb naturalitat la llengua catalana en aquells contextos en què no és necessari canviar de llengua. Llavors, durant l'any 2009 hem portat la campanya a 20 territoris de Catalunya i la campanya sobretot que consisteix és d'una manera lúdica doncs, transmetre aquest missatge. Llavors, es representa l'esport de la campanya que es va passar el febrer de l'any 2009 i també doncs, es fan jocs sobre coneixement de l'ús de la llengua catalana. No? De cara a l'any 2010, doncs, la Generalitat es planteja doncs, continuar amb la difusió d'aquest missatge i fer aquesta difusió d'una forma molt territorial, ¿vale? Doncs, de manera que podem anar directament doncs, als ciutadans, no? que la campanya arribi a tothom. Per berenar. Si us plau, voldria un entrepà. Vingui ben bo i ben calent. Que vagi de gust i passi-ho bé. Li parles en català. Esclar, així el puc practicar. A la feina. En carrer. El cafè de la mitjoa. La primera paraula en català. Un bon dia, un que voldrà. Encomana en català. Generalitat de Catalunya. Per la llengua, som-hi.
Molt bé, jo ara, però sortirà a ballar o no? No. Va, el regidor de ballar. Per berenar. Si us plau, voldria un entrepà. Vingui ben bo i ben calent. Que vagi de gust i passi-ho bé. Li parles en català. Esclar, així el puc practicar. A la feina, al carrer, al cafè de la Mitjoan. La primera paraula en català. Un bon dia, un què voldrà. Tango comana en català. Generalitat de Catalunya. Per la llengua, som-hi. Hola, mira, jo soy Isabel, estic aquí en el Prat fa 7 anys, estic molt contenta d'haver arribat a aquest lloc, va ser la primera ciutat que vaig a vivir. Vaig a començar a estudiar català perquè quan vaig arribar la meva nena va començar a anar-hi al col·le i una vegada va arribar i va dir-me, mama, és que sembla que sóc com un moble aquí. I llavors jo vaig a preocupar-me molt i va dir, a veure, què faré? Mira, vaig a començar a preguntar i van dir-me, ve al Consorci Lingüístic i pregunta què pot fer. Val, vaig anar-hi a preguntar i van dir-me, tu pots començar a estudiar aquí i ja veuràs que t'anirà bé i tot. Vaig a començar a estudiar. I estic molt contenta perquè penso que tant la gent d'aquí com la que ve d'un altre lloc té que començar a parlar com se parla en un lloc determinat. I així va néixer tot. Vaig a començar a estudiar, estic molt contenta i vaig a començar a ajudar a la meva nena i ara ella m'ajuda a mi també, a la pronunciació i a tot. I llavors estic molt content, la nena petita també ho parla, el meu marit també, i així vam sentir que estem molt integrats. Sí, que he dit que vinc de Xile, soc xilena i bueno, ara tinc dividida el meu cor perquè ara ja em sento de Catalunya i també em sento l'altra part de Xile. La nena petita, com he dit, que va néixer aquí en Espanya, en Barcelona, i això també em fa més part d'aquí. Hola, bona nit. Jo sóc la Dolors, sóc professora dels cursos de català i el que heu pogut veure és una petita mostra dels nostres alumnes que no només venen a aprendre la llengua als nostres cursos perquè ells viuen aquí al Prat i se senten, a veure, que formen part
d'aquest poble, sinó que, a més, el que ells intenten fer és participar de la vida associativa i participar de tots els actes que nosaltres fem. No només és venir a aprendre una llengua, sinó és venir a participar, venir a formar part, i ells, com us diria jo, venen lliurement a viure una miqueta la nostra experiència. Sobretot jo ho dic perquè tinc cursos de nivell bàsic de gent que fa un mes, dos mesos que viuen aquí a Catalunya, i què es troben? Doncs es troben amb una llengua diferent, però a més es troben que poden venir, poden participar, poden expressar-se i poden, a veure, formar part d'aquesta nova societat que els acull i que ells se senten que formen part, i a més que, a veure, que són un més i que no són la part que està com aïllada, sinó que formen part d'ella. Soc professora dels cursos de català, i amb la campanya Encomana el Català el que volem, és una banda, és que el català parlant no canviï d'idioma quan va a comprar, quan va als establiments, quan es relaciona amb un nouvingut, i per altra banda que el nouvingut, el que ve de fora, doncs es llenci a parlar en català. Això és el que intentem des dels cursos de català i amb aquesta campanya. Però no a qualsevol preu, sinó volem que ho facin amb llibertat, amb el convenciment, sense obligar-los, i que se sentin d'aquí, que s'arrelin i encomanar el català. Quan rius, quan plores, quan crides, quan balles, quan vas de marxa, somies, discuteixes, viatges, estudies, quan t'enamores, quan connectes i quan desconnectes, va amb tu, sí, el català va amb tu.